Hola, soc la Marta de Mamíferes. Avui us volem presentar la bandolera. La bandolera és un portanadons asimètric que només carrega en un dels ombros i normalment es posiciona al costat. O sigui, és un portanadons d'utilitzar més a la cadera, encara que també es podria utilitzar ventral, sobretot amb nens molt petitons, i a l'esquena, tot i que no és gaire còmode. Si us fixeu, té dues anelles, que són d'alumini en aquest cas, i no tenen cap tipus de soldadura. Són especials per porteig, aguanten molts quilos i estan testades per fer justament això. La tela és de folar, que és una sarja creuada, està especialment pensada per portejar amb nadons, per tant no té teixits tòxics ni res d'això. Podríem fer una bandolera amb qualsevol teixit, amb un lli, amb un cotó, amb una barreja dels dos, inclús amb les teles africanes wax. Simplement hauríem de tindre en compte el de les anelles, que sí que siguin especials per porteig, i que la costura estigui força forta i amb diverses costures. Plegats n'hi ha molts tipus, n'hi ha bandoleres que no estan plegades i que s'obren a tot l'ombro, i n'hi ha plegats més curts. Això depèn molt de les teves espatlles, la comoditat. Així que si trobeu que l'únic que us falla perquè la vostra bandolera sigui perfecta és justament que us molesta a les espatlles, és perquè possiblement el plegat que té no sigui el més adequat per vosaltres. Per posar la bandolera agafarem les anelles per una banda i la costura d'aquest cantó per una altra, per així poder obrir-nos-la, desplegar-la bé a l'esquena i ens posem les anelles a l'espatlla de càrrega. La tela passa per sota del nostre braç contrari i el que farem, si us fixeu, és molt llarga. Jo el que faig normalment, tot i que n'hi ha moltes formes de passar tota la tela per les anelles, a mi la que més m'agrada és agafar la costura superior, més o menys per la necessitat de bossa que tindrem, i la passem directament per les anelles, de sota cap a dalt, i anem tibant tota la tela fins que quedi totalment passada. Si us fixeu, queda com un ventall. Agafem de nou la costura superior, obrim les anelles i passem per sobre de la superior i per dins de la inferior. Tibem un altre cop tota la tela i ja ens queda la bandolera perfecta per ser utilitzada. Què vull dir amb això de perfecta? Vull dir que ha quedat com un ventall, tot repartit la tela. La costura superior coincideix amb la costura que tenim més a prop d'aquí de les anelles, i aquesta costura es veu perfectament a l'altre cantó de les anelles i és la que correspon a la que va per al culet. Sempre que ens posem ara la bandolera ja estaria llesta per col·locar-nos-la. Si ens la traiem, ens la podem tornar a posar passant el braç contrari on volem carregar i ens la passem per sobre del cap. Si veiéssim que aquesta zona se'ns ha desordenat, podem obrir una mica el ventall i amb un dit anem col·locant, ordenant de nou tota la tela que està dintre de les anelles perquè quedi com un ventall. És molt important això perquè així aconseguirem que la tensió que nosaltres creem a la cua sigui la que correspon a les línies de la bandolera. Ens posem les anelles ben amunt a les espatlles i la bossa que ha de quedar ha d'anar just per sobre de l'os, l'os més alt que tenim a la nostra cadera. Anem a buscar el nostre nadó. Adoptem una posició de seguretat, l'avantbraç per sota del culet, amb la mà agafem la seva cameta, el posem ben amunt a les nostres espatlles, aguantant-lo, i amb la mà contrària anem a buscar les seves cames. El seurem a sobre de la tela i cerquem la costura que correspon a
a la que està d'aquí de superior i la pujarem per tota la seva esquena fins a arribar al caparró, just per sobre de les seves orelles. Amb tota la tela que tenim a sota, fem una bona bossa, la posem entre el nadó i nosaltres. A l'esquena no han de quedar arrugues i la tela ha d'anar de corba a corba, o sigui, de sota els genolls ha de passar per sota els genolls fins l'altra cama també per sota dels genolls. Un cop ja tenim el nen col·locat, ens posem bé a l'ombro i comencem a tensar. Sempre comencem a tensar de dalt cap a baix. Llavors mirem que aquesta és la mateixa postura i tensem en la direcció de la tela. Endavant, tensem cada una de les línies. En aquesta bandolera es veu molt clar perquè és de línies, però si no tensaríem cada 10 centímetres aproximadament. Ens col·loquem més còmodes a l'ombro si necessitem. L'esquena també podem obrir-la per estar més còmodes. I ja tenim la nostra bandolera col·locada. Si el nen té control del cap, pot anar també amb el cap fora, i si té control del tronc, doncs també podria anar amb els bracets per fora. És un portanadons que està molt bé quan comencen els 3-4 mesos a voler mirar més i tindre més curiositat per al món que els rodeja. I bueno, podeu utilitzar-lo aquí a la cadira, que és el seu lloc natural, ja que compensa la càrrega de l'ombro amb la cadira. Per desmuntar la bandolera, aixequeu l'anella superior, sempre aguantant el culet del vostre nadó, tibeu cap amunt i ja tindreu la bandolera baixada per poder treure el vostre nadó. Doncs això és tot, és un portanadons que quan li agafes la pràctica és molt fàcil d'utilitzar i molt ràpid i perfecte per l'estiu perquè només envolta una capa de tela. Moltes gràcies i fins un altre vídeo.